El dilluns dia 27 es va celebrar el ple municipal del mes de març. Entre altres qüestions, el ple es va debatre temes referents al suport de Sant Pol a la independència de Catalunya. D'altra banda, es va aprovar una mesura urgent per a netejar 800 hectàrees del bosc malmeses per a una bactèria. Una de les mocions més destacades del ple va ser l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. L'Ajuntament de Sant Pol de Mar va aprovar per unanimitat adherir-se a aquest pacte. L'alcaldessa Montserrat Garrido en va fer una argumentació. Entre els drets essencials i inalienables de les societats democràtiques es reconeix el de decidir el seu futur polític. I és aquest dret el que sustenta la demanda d'una majoria de ciutadanes i ciutadans de Catalunya que volen materialitzar-lo mitjançant un referèndum. Posem de manifest que la voluntat d'expressió dels catalanes i dels catalans mitjançant un referèndum és majoritària i transversal. També des de la vessant pel dret a decidir, el ple va aprovar per unanimitat una moció de condemna a la judicialització de la política. L'objectiu és donar suport a Artur Mas, Irene Rigau i Joan Ortega, condemnats a inhabilitacions polítiques pel 9-N. En aquest sentit, Junts per Sant Pol va proposar afegir un punt a la moció per donar suport també a Francesc Homs. D'altra banda, es va presentar una moció urgent per tractar de fer front a una bactèria que està malmetent hectàrees del bosc de Sant Pol. La regidora de Medi Ambient, Verònica Martí, va explicar la importància de la moció i va demanar unanimitat. La urgència precisament de fer-ho ara és que cada mes que passi a partir d'ara, que el bitxo aquest ja està despert, va encomanant a altres pins, per tant, quan abans millor, o sigui, ve d'un mes, i res, que a més d'erradicar el tomicus, si es fa bé això, tenim una oportunitat, per una desgràcia, potser tenim una oportunitat de netejar els boscos. Si no som capaços de fer això, és que no serem capaços ni de res. Finalment, però, Esquerra va decidir abstenir-se. A part de demanar-li aquest esforç econòmic a Diputació i Generalitat, que ja l'han fet, i tenen tots dos també el pressupost tancat, si afegís aquest esforç l'Ajuntament, que per descomptat no cal ni mencionar-ho, perquè evidentment ja ho està fent, encara que només sigui a nivell tècnic i no a nivell econòmic, que si afegís el Consell Comarcal, doncs se suposa que si és un mal tan dolent per la nostra comarca, el Consell Comarcal hauria de fer un esforç, encara que hagués de modificar pressupostos, a l'hora de fer alguna aportació o algun gest. La moció es va aprovar amb els vots a favor de la resta de forces polítiques.